Tot just començat al segle XX, el govern francès, mitjançant una llei publicada el 18 de març de 1903, es proposava acabar amb les congregacions religioses establertes a França. En aplicació d'aquesta llei, un decret governamental del 9 d'abril de 1903 dissolia l'Institut dels Germans de Sant Gabriel i en confiscava els béns. Els germans es van veure obligats a abandonar França i cercar asil en d'altres països. Al juny de 1903, el germà Apolinar, assistent general, va realitzar un viatge exploratori a Espanya, tot visitant el País Basc, Navarra i La Rioja. Al no tenir sort, ho intentà per Catalunya. A la ciutat de Girona, al carrer Beates número 2, al costat de la muralla, va trobar un casalot, Can Català, que satisfeia les seves aspiracions. Ell i el germà Hermògenes prengueren possessió de la casa el 10 d'agost de 1903. El germà Hermògenes s'hi va quedar com a responsable del projecte. Les setmanes següents van anar arribant-hi d'altres germans: Simó de Rojas, Albert Maria, Miquees, Onofre, Anatoli i August Josep. Tots van aprendre l'idioma i es van preparar per poder fer classe, de tal manera que alguns d'ells van poder ensenyar, durant uns mesos, als dos col·legis que els germans maristes tenien a la ciutat. El 1905 es va crear la província Centre Espanya. S'anomenà superior provincial el germà Aloysius i s'establí la Casa Provincial a Girona. De mica en mica, els joves van començar a interessar-se per la comunitat i a trucar a les seves portes, amb la qual cosa calgué pensar en una casa de formació. L'1 de desembre de 1906 s'inaugurava a Malgrat, província de Barcelona, el primer noviciat dels germans a Espanya. Ben aviat, l'espai resultà insuficient i el 1909 joves i germans es van traslladar a Canet de Mar, també a la província de Barcelona, en una casa que els pares del Sagrat Cor d'Issoudun posseïen al costat del santuari de Nostra Senyora de la Misericòrdia. El 1915, els pares volgueren recuperar la seva propietat i els germans es van veure obligats a buscar una nova residència. Van trobar i van comprar l'espaiosa finca de Can Valls, al municipi de Sant Vicenç de Montalt, a prop de la localitat de Caldetes, on s'hi van traslladar el 23 de setembre de 1915. Amb l'inici de la Guerra Civil, el juliol de 1936, Can Valls es convertia en el refugi d'una gran part dels germans de la província. Excepte per alguns incidents aïllats, les primeres setmanes del conflicte les van poder viure amb relativa tranquil·litat. Però el 7 de novembre de 1936, un centenar de milicians van envair la casa i es van emportar els 44 germans i el pare capellà al convent de les Clarisses de Jerusalem, convertit aleshores en txeca, al carrer Sant Elies de Barcelona. Els 5 germans francesos del grup foren alliberats de seguida. No van tenir la mateixa sort els germans espanyols i el seu capellà, que pocs dies després van ser assassinats al cementiri de Montcada. Quan els estudiants, els més joves, els van portar a centres d'assistència social de Barcelona i els més grans van romandre a Can Valls sota el control d'un comitè republicà que es va crear per a l'explotació de la finca. L'abril de 1937, el govern de Catalunya va fer de Can Valls un centre per als refugiats i va posar els joves a la seva disposició. Els germans, 8 francesos i 2 espanyols, van tornar-hi un cop acabada la Guerra Civil i el 13 de novembre de 1939 van reprendre les activitats de formació amb un grup de 12 joves.
Aquestes activitats van continuar fins al 1965, any en què es va vendre la finca i es van traslladar els novicis a una casa acabada de construir al terme municipal de la Aguilera, a prop d'Aranda de Duero, a la província de Burgos. Quelcom de semblant s'havia fet també amb els estudiants més joves, els juniors, que el 1950 van ser portats a Murillo de Río Leza, a prop de Logroño, i el 1953 a Castillo Elejabeitia, una petita població situada a 25 quilòmetres de Bilbao, on la congregació hi havia comprat l'edifici de l'antic seminari menor de la diòcesi. Aquí s'hi traslladà també el 1962 l'altre grup de joves que estudiava a Funes, a la província de Navarra. A Castillo Elejabeitia, els germans van exercir-hi la seva acció educadora fins al 1979, quan la situació política del País Basc els obligà a vendre la propietat i a deixar aquell lloc. Els joves que es preparaven per ser germans van ser traslladats a la Aguilera. Paral·lelament al procés seguit per les cases de formació, els germans, fidels a la seva vocació d'educadors, van començar a obrir col·legis. D'aquesta manera, gràcies a les gestions del senyor rector, mossèn Bonaventura Frigola, el 2 de maig de 1904 inauguraven a Castelló d'Empúries el primer col·legi gabrielista a Espanya. Aquest col·legi prestaria els seus serveis fins a l'esclat de la Guerra Civil el 1936. El segon col·legi dels germans fou el de Torroella de Montgrí, a la província de Girona, que gràcies també a les gestions del seu rector, mossèn Constantí Sot, obrí les seves portes l'1 de setembre de 1904 al carrer Hospital número 6. L'activitat acadèmica es desenvolupà fins a 1913, any en què, degut a la situació política i social, els germans es van veure obligats a tancar el col·legi. L'activitat es va tornar a reprendre el 29 de setembre de 1948 al nou edifici del carrer Sant Genís, construït pel patronat Carme Ferrer i anomenat Col·legi Sant Miquel per desig de la benefactora. L'any 1971, els alumnes van deixar aquest edifici i es van traslladar a l'actual de la Ronda Pau Casals. Per poder oferir tots els nivells educatius des d'educació infantil fins a batxillerat, el col·legi s'ha ampliat en successives ocasions. L'última l'any 2002. Actualment, compta amb capacitat per 755 alumnes. A Torroella de Montgrí la va seguir Banyoles. El 2 de desembre de 1904, els germans s'instal·laven al carrer Sant Martirià i l'1 de març de 1905 obria les seves portes al Col·legi La Immaculada, que funcionà fins a 1936. En finalitzar el curs 1905, La Veu de Catalunya publicà un editorial molt elogiós sobre aquest col·legi de Banyoles. L'article arribà a mans del senyor Manuel Reventós Domènech, de la Casa Codorniu, que va voler per a Sant Sadurní d'Anoia, a la província de Barcelona, quelcom de similar. Les seves gestions aconseguiren que l'1 de setembre de 1905 obrís les seves portes al quart col·legi gabrielista al nostre país. Els germans mantingueren la seva presència al col·legi fins al setembre de 1979. Després el col·legi ha seguit funcionant gestionat per la Fundació de Cultura i Promoció Social. El Col·legi Sant Josep, de Sant Sadurní d'Anoia,
El seguí el Col·legi Nostra Senyora de la Candela, a Valls, província de Tarragona, que els pares escolapis acabaven de deixar i del qual els germans de Sant Gabriel s'encarregaren a partir del 18 d'abril de 1906. El col·legi va romandre sota el govern dels germans fins a 1936. Després se n'encarregaren els pares claretians. El 1914 s'inicia la primera experiència missionera dels germans espanyols en un col·legi de Caracas, Venezuela, on tan sols hi van poder romandre fins al 1920, a conseqüència de la crisi originada per la Primera Guerra Mundial, 1914-1918. L'any 1922, els germans deixaven el Col·legi dels Pares Caputxins de Pompeia, a l'Avinguda Diagonal de Barcelona, amb els quals col·laboraven des de 1920, i es feien càrrec del Col·legi Cassà, d'Arenys de Mar, a la província de Barcelona, que fins aquell moment havia estat regentat pels germans de les escoles cristianes. Durant la Guerra Civil, els germans van haver d'abandonar el col·legi, però un cop passada la contesa, van tornar a fer-se'n càrrec fins al juny de 1968, en què, per manca de personal religiós, hagueren de deixar el col·legi en mans del patronat fundador. L'any 1915 mor a Viladecans, província de Barcelona, la senyora Magdalena Modolell, que deixà una finca de la seva propietat anomenada La Parellada perquè s'hi construeixi un col·legi. El mes d'octubre de 1925, després de l'acord assolit entre els marmessors de la senyora Modolell i els germans de Sant Gabriel, començà a funcionar el col·legi amb 3 aules i un centenar d'alumnes. Les classes van quedar suspeses l'any 1936, però al setembre de 1939 es van tornar a reprendre. L'any 1968, els alumnes van abandonar l'antiga masia Modolell i van passar a l'edifici actual. Les noves instal·lacions van permetre portar a terme els estudis primaris, el batxillerat i la formació professional. Aquestes instal·lacions es van completar amb la construcció del Poliesportiu Sant Gabriel, inaugurat el 12 d'octubre de 1990, i més endavant amb la construcció dels porxos exteriors i la reforma de la segona planta i la sala d'actes portada a terme el 1994. Actualment, al col·legi, que té una capacitat per a 980 alumnes, s'imparteixen tots els nivells educatius, des d'educació infantil fins a batxillerat i la formació professional de grau mitjà. Amb ocasió del centenari de l'arribada dels germans de Sant Gabriel a Espanya, el Col·legi Modolell ha canviat el seu nom pel de Col·legi Sant Gabriel. Al setembre de 1929 s'inaugurà el Col·legi Sagrat Cor de Sant Adrià de Besòs, a la província de Barcelona. Fou construït en uns terrenys que el senyor Joaquim Barnola havia cedit a la parròquia de Sant Adrià amb aquesta finalitat. A principis de la Guerra Civil, una part de l'edifici fou incendiada. Un cop acabada la contesa, la part que es va salvar de les flames va servir de temple parroquial, ja que el verdader temple també havia estat destruït pel foc. L'any 1944 s'inicià el ressorgiment del col·legi amb la implantació dels nivells elemental, mitjà i superior.
El 1960 es fundà el Club Esportiu Sant Gabriel de futbol. En aquella mateixa dècada dels 60 començà també la pràctica del bàsquet. El 1962 s'hi implanta la formació professional i el 1964 la secció de batxillerat passa a ser filial de l'Institut Joan d'Àustria, la qual cosa suposava, pràcticament, la gratuïtat d'aquests estudis per als alumnes. Per poder atendre la demanda educativa, es va haver d'ampliar l'edifici, primer el 1969 i després el 1980. Amb aquestes ampliacions no hi va haver prou, i el 1987, el que fou primer edifici del col·legi, es va haver d'enderrocar per donar pas a un altre de nou. Les instal·lacions del col·legi han quedat completades amb la construcció del pavelló poliesportiu, inaugurat el 1990, i l'última ampliació de 10 noves aules, portada a terme el 2002. El col·legi, que compta amb capacitat per a 970 alumnes, ofereix tots els nivells educatius, des d'educació infantil fins a batxillerat. En aquest col·legi de Sant Adrià s'inicià l'any 1977 l'Escola Activa de Pares, una experiència educativa que més endavant es va estendre a d'altres col·legis dels Germans i que en els últims anys ha adoptat noves formes. Amb ocasió del centenari de l'arribada dels Germans de Sant Gabriel a Espanya, el Col·legi Sagrat Cor ha canviat el seu nom pel de Col·legi Sant Gabriel. L'any 1953, els germans es van fer càrrec del Col·legi Parroquial Sant Josep Oriol, al carrer Villarroel de Barcelona. Fins al 1936, el col·legi havia estat dirigit pels germans maristes i després pels pares escolapis. Els inicis foren força durs, però, de mica en mica, els germans, amb el seu tarannà, es van guanyar la confiança de les famílies i el col·legi va començar la seva línia ascendent. La necessitat d'una ampliació del col·legi va ser l'inici d'una sèrie de tensions amb el senyor rector de la parròquia, les quals conduïren a que, en finalitzar el curs 1975-76, els germans decidissin retirar-se. Ja hem parlat de l'experiència missionera a Veneçuela. No va ser aquesta l'única acció dels germans en l'àmbit de les missions. Des del 1961 són presents a Colòmbia i l'any 2001 han tornat al Perú, on els germans espanyols ja havien fet acte de presència el 1962, el 1967 i el 1971 per ajudar els germans canadencs. Tot això sense comptar els 27 germans espanyols que des de 1920 fins als nostres dies han treballat a Tailàndia. L'acció missionera dels germans espanyols a Colòmbia s'ha centrat, sobretot, a la ciutat de Medellín. Allà van dirigir el Col·legi de Cecs i Sords Ciesor des de 1961 fins al 1986. Van obrir un col·legi propi a la finca El Tesoro, que amb diverses ofertes educatives funcionà de 1967 a 1992. I van col·laborar i col·laboren en diferents centres educatius, públics o privats, dels barris marginals de la ciutat. Cal destacar l'acció desenvolupada de 1996 a 2001 al Liceo Rodrigo Arenas Betancourt. De 1993 a 1998, els germans també van col·laborar al col·legi per a nens sords que les filles de la Saviesa tenen a Bogotà. Al Perú, els germans espanyols han pres el relleu dels germans canadencs i a començaments de 2001 han obert una comunitat d'inserció a la Era Ñaña, un poble marginal als afores de Lima. En aquest poblat, els germans s'han fet càrrec del col·legi Fe i Alegria número 41 que dirigien les filles de la Saviesa.
La parròquia de Sant Esteve, a Ripollet, província de Barcelona, disposava d'uns terrenys cedits pel senyor Xavier Maria Gasó i, atesa la manca d'escoles a la localitat, va decidir destinar-los a la construcció d'un col·legi. El senyor rector es va posar en contacte amb els Germans de Sant Gabriel i el 28 d'agost de 1961 es beneïa i inaugurava el Col·legi Sant Esteve. El 26 d'abril de 1964 s'estrenava la pista poliesportiva del col·legi i començava la formació a través de l'esport, sobretot gimnàstica i bàsquet. De 1965 a 1976, el col·legi va funcionar com a col·legi lliure adoptat. El 5 d'octubre de 1997 es van inaugurar les noves instal·lacions del col·legi que acullen 500 alumnes d'educació infantil, primària i secundària obligatòria. El 1993, un professor laic va assumir la direcció del col·legi. Fou la primera experiència d'aquest tipus que va tenir lloc als col·legis gabrielistes d'Espanya. Amb ocasió del centenari de l'arribada dels Germans de Sant Gabriel a Espanya, el Col·legi Sant Esteve ha canviat el seu nom pel de Col·legi Sant Gabriel. El 14 d'agost de 1965, el senyor Segundo García de Sierra, arquebisbe de Burgos, beneí la nova casa que els Germans de Sant Gabriel acabaven de construir a l'Aguilera, una pedania d'Aranda de Duero, a la província de Burgos. A la cerimònia hi assistia el germà superior general, Romain Landry. El primer grup d'estudiants, novicis, procedent de Caldetes, província de Barcelona, hi havia arribat el dia 10 del mes anterior. A ells s'hi unirien, en els anys següents, d'altres estudiants més joves, els juniors, procedents de Castillo el Jabeitia, a la província de Biscaia. L'escassetat de vocacions obligà els germans a cercar altres formes d'acollida i de 1973 a 1978 la casa de la Aguilera es va llogar als Germans del Sagrat Cor. Els Germans de Sant Gabriel van tornar a fer-se'n càrrec el 1979 i van obrir l'internat, 90 places, per a alumnes d'11 a 18 anys, oferint-hi els estudis de primària, secundària i batxillerat i el curs d'orientació universitària, COU, amb la qual cosa va començar un nou ressorgiment. A partir de 1983, l'oferta educativa es va complementar amb l'organització d'activitats d'estiu, que s'han seguit desenvolupant ininterrompudament. Campaments i convivències per a adolescents i grups de fe i amistat per a joves. Amb l'afany permanent de donar resposta a les necessitats educatives de la zona, el 2001 es construí la Bodega Sant Gabriel i s'obtingué l'autorització per impartir ensenyaments de formació professional, els cicles formatius d'elaboració de vins i d'altres begudes i de gestió comercial i màrqueting. En la línia típicament gabrielista de l'educació dels disminuïts sensorials, cecs i sords, de 1967,
A 1981, els germans dirigiren l'internat del Centre Pilot de Formació i Rehabilitació Professional Industrial per a Invidents, que l'ONCE havia inaugurat el 15 de desembre de 1966 al carrer Ramírez de Arellano de Madrid. L'any 1967, els germans també van acceptar l'oferta del senyor Julián Matute Hervías, canonge de la Basílica Nostra Senyora del Pilar de Saragossa, per col·laborar amb ell en l'obra diocesana Santo Domingo de Silos, al barri Les Fuentes, encarregant-se de la direcció del col·legi. La manca de l'autonomia necessària per al bon govern del col·legi conduïa al fet que els germans es retiressin de l'obra diocesana l'octubre de 1973. Al setembre de 1962, unes greus inundacions van devastar les conques dels rius Besòs i Llobregat i també van afectar a la ciutat de Barcelona. Entre les campanyes d'ajuda internacional que es van organitzar per pal·liar els efectes de la desgràcia, hi va haver la de la ràdio i televisió francesa, que va fer un donatiu a l'Ajuntament de Barcelona per a la construcció d'un centre escolar. El 16 de juliol de 1963, el Patronat Municipal de l'Habitatge de Barcelona va cedir als germans de Sant Gabriel els terrenys sobre els que s'edificaria aquest centre escolar. El 1965 es va construir el col·legi, que comptava amb 10 aules, però el Patronat Municipal de l'Habitatge no en va fer el lliurament als germans de Sant Gabriel fins al 31 de juliol de 1968. L'octubre del 1969 es va obrir la matrícula i el 8 de gener de 1970 el col·legi va començar a prestar els seus serveis en el nivell d'educació primària. Les exigències de la Llei d'Ordenació General del Sistema Educatiu, l'OCSE, publicada el 1990, i el desig d'oferir una educació de qualitat van conduir els germans a prendre la decisió d'ampliar i reformar les instal·lacions del col·legi. Les obres es van iniciar el 17 de gener de 1995 i es van donar per finalitzades amb la inauguració oficial, que tingué lloc en una jornada de portes obertes el 14 de juny de 1998. El col·legi compta actualment amb una capacitat per 690 alumnes i imparteix els nivells d'educació infantil, primària i secundària obligatòria. L'1 de setembre de 1983, els germans de Sant Gabriel s'encarregaven del Col·legi Santíssim Redemptor, situat al barri de Carabanchel, de Madrid. Aquest col·legi formava part d'un complex educatiu dedicat també a l'acollida de noies amb problemes familiars i sostingut en part amb fons del Ministeri de Justícia. Fins a l'arribada dels germans, el col·legi havia estat dirigit per les religioses Oblates del Santíssim Redemptor, que n'eren les propietàries. La bona connexió dels germans amb l'equip de professors i l'associació de pares d'alumnes i el seu interès per respectar i potenciar el que ja existia en el col·legi ben aviat esvaïren els recels suscitats pel canvi de titularitat. Des del primer any s'iniciaren una sèrie de reformes, sobretot exteriors, el recobriment de la teulada, els nous patis, el camp de futbol i les pistes poliesportives. Al curs 1985-86, el Col·legi Santíssim Redemptor va canviar el seu nom pel de Col·legi Sant Gabriel.
Al setembre de 1989 s'implantà el batxillerat. Aquesta ampliació dels estudis va comportar la creació de noves instal·lacions i la habilitació de nous espais que el centre ja posseïa, però que estaven sense utilitzar. L'última obra realitzada va ser el pavelló poliesportiu, la construcció del qual va acabar el juliol de 1995. El col·legi, que compta amb capacitat per 830 alumnes, imparteix tots els nivells educatius des de l'educació infantil fins al batxillerat. Aquest és el passat i el present dels Germans de Sant Gabriel a Espanya. La història de 100 anys dedicats a l'educació de nens i joves. De vegades amb el vent a favor i d'altres amb el vent en contra, però sempre avançant. Els nostres col·legis, nascuts com un servei d'interès públic, inserits en la realitat sociocultural on es troben ubicats, oberts a les noves situacions culturals i tècniques, segueixen oferint a tots els que la desitgen una educació cristiana, inspirada en l'Evangeli i en les orientacions de l'Església Catòlica. I pretenem afavorir el creixement i la maduració dels nostres alumnes, ajudant-los a descobrir i potenciar les seves possibilitats físiques, intel·lectuals i afectives, educant la seva dimensió social i promovent la seva inserció al món de forma crítica, responsable i constructiva, fomentant el desenvolupament de la seva dimensió ètica i transcendent. I mentre recordem i celebrem el passat, obrim la nostra ment i el nostre cor al futur, envers el qual, en paraules de Joan Pau II, l'esperit ens impulsa per seguir fent grans coses amb nosaltres de cara a la construcció d'un món just i fratern.